I Puritani és una òpera en tres actes de Vincenzo Bellini, un compositor italià del segle XIX. Bellini va ser un dels màxims representants del bel canto, un estil musical caracteritzat per la virtuositat que demana els cantants i per una especial bellesa del timbre de la veu. Es tracta d'una història d'amor en temps de guerra civil. La directora d'aquesta producció ha decidit situar l'acció a l'Irlanda dels anys 70, al segle XX, parlant de la guerra entre protestants i catòlics. A l'argument original, Bellini ho va situar a la guerra civil anglesa del segle XVII, una altra guerra entre protestants i catòlics. És per això que al llarg de l'òpera veurem com la història es duplica i se situen les dues èpoques de manera simultània. La bogeria de la protagonista fa que tot passi durant el segle XVII, però al mateix temps veurem el que està passant a la realitat dels anys 70. Els protagonistes que coneixerem avui són Lord Arturo i Elvira. Ella és filla d'un protestant, mentre que Arturo és catòlic practicant. Com ja us podeu imaginar, és la història d'un amor impossible. Però comencem pel principi. Lord Balton, el pare d'Elvira, ha promès la mà de la seva filla a Ricardo, un adepte al seu regnat. Però quan descobreix que ella, en realitat, està enamorada d'Arturo, decideix canviar d'idea i deixar-la casar amb ell. Un pare modern, que diríem. Elvira es posa molt contenta. Però Arturo, com a bon heroi que és, abans de la boda ha de completar una missió: ocultar la reina Enriqueta de França, la vídua del rei Carles I, i ajudar-la a marxar del país perquè no corri el mateix destí que el seu difunt marit. Per fer-ho, li col·loca el vel nupcial que li havia regalat a Elvira, fent-la passar per la seva futura dona. Lo típic. Llavors va i es troba amb Ricardo, sí, el que estava enamorat d'Elvira, que el repta a fer un combat a mort per la mà de la seva estimada. Finalment, descobreix que la que va sota el vel és una altra dona. Llavors, els deixa marxar pensant que pot aprofitar l'absència d'Arturo per anar a reconquerir a Elvira. La pobra Elvira passa de la felicitat absoluta a pensar-se que el seu amor se n'ha anat amb una altra dona i que a sobre s'ha endut el seu vel. La jove perd la raó i es torna boja. Ricardo, el que estava enamorat d'ella, anuncia que han condemnat a Arturo a pena de mort per haver ajudat a escapar la reina Enriqueta i que ara es troba en parador desconegut. Ricardo hauria d'estar a la mar de content, però no. I és que en el fons, Ricardo és un bon company i accedeix a intentar salvar de la mort a Arturo perquè així Elvira recuperi el seny. Al cap de 3 mesos, Arturo, el fugitiu, apareix sota el balcó d'Elvira. L'estan perseguint, però no volia marxar del país sense veure la seva estimada una última vegada. Durant la trobada, Arturo per fi li explica tot el que va passar i ella recupera temporalment el seny i es reconcilia amb ell. Però no tot podia ser tan idíl·lic. Els soldats capturen Arturo i el maten, condemnant així Elvira a viure embogida per sempre més.